Jo abans, Helena, volia dir una cosa de la militarització d'aquesta crisi que crec que és molt preocupant. Estem veient ja imatges d'abusos policials contra persones i crec que és molt important dir, jo abans te deia, escolta'm, quan els científics callen, hem de callar. Ara, quan qui surt a parlar i a donar ordres i a donar lliçons morals és un militar com el que ha sortit avui i ha dit una cosa que és tremenda, que és que tots aquells treballadors i treballadores, el personal sanitari, estan al mando d'un corrupte i un lladre i un evasor fiscal com és el rei d'Espanya. Això és una manca de respecte als professionals que s'estan... O sigui, que el soldado número uno és un corrupte i un evasor fiscal, mentre les infermeres, els metges, la gent que neteja l'hospital... gent imprescindible, estan caient com mosques amb una taxa de contagi enorme i el corrupte aquest ha de ser el número 1, insisteixo. I una altra cosa, Helena. Abans en Roger i la Cristina deien una cosa i és veritat, cal ser molt curosos amb la politització. Ara, hi ha una cosa que és molt important que no perdem de vista. Ara s'estan prenent decisions polítiques. Les crides a la unitat i a ajornar el debat polític beneficien a qui té més força. I qui té més força són, perquè Helena, s'estan prenent decisions polítiques, no científiques, en relació a les pressions que hi ha. I aquí hi ha unes pressions, la pressió del capital, la pressió de les grans empreses de l'IBEX i la pressió de la gent i de... l'oposició política. D'aquí molts pocs dies hi haurà gent que haurà, li arribaran les factures de la llum, de l'aigua, del gas. Les decisions polítiques en relació a les ajudes, aquests 200.000 milions d'euros que s'han anunciat a bombo i plateret, això s'està prenent ara. I tenim organitzacions que diuen que un altre cop, igual que el 2008, estan deixant a la gent de banda. I això s'ha de discutir avui, no d'aquí 3 mesos quan el virus marxi, perquè la gent ha de pagar les factures d'aquí 5 dies. I això no ho podem oblidar.